Moltíssimes gràcies a tots per estar aquí en aquest cicle de xerrades que organitza el Museu de Ciències Naturals de Granollers. En primer lloc, ens presentem una mica els moderadors. Jo soc l'Adrià López, soc treballador al Museu de Ciències Naturals de Granollers, investigador. I també tenim en Carles Flaquer, que està aquí entre nosaltres i que és coordinador del museu, relacions públiques i també biòleg i doctor en biologia i que estem dins de l'equip de recerca del museu. Hola, Adrià. Hola. Hola, Carles. Perfecte. Llavors, avui tenim el privilegi de poder donar lloc en aquesta xerrada que s'anomena Banc de Llavors, un repte local amb visió global, de mà d'en Jordi Puig. Jordi Puig és pagès, també és doctor en ciències ambientals, però a part d'aquestes categories és una persona amb una experiència tremenda en el que fa a l'agricultura. S'ha dedicat en els últims anys pel que fa a la biodiversitat agrícola, la gestió dels terrenys pel que fa a fertilitat, gestió de l'agricultura en temàtiques de canvi climàtic. És un pou de sabidoria, és una excel·lent i bellíssima persona i està aquí, l'hem invitat perquè presenti aquest projecte tan estimulant del Banc de Llavors, un projecte molt únic, amb moltes perspectives, una aproximació molt diversa a un tema de rellevància local i de molta importància per la conservació de la diversitat, en aquest cas diversitat agrícola. I a més tenim el plaer que està treballant en el museu, company de feina i de casa, i que ens vindrà a presentar aquest projecte tan únic que tenim aquí al Vallès. Llavors, sense dilatar-me més, després li donaré la paraula perquè comenci la xerrada, però abans de començar sí que voldria explicar-vos un pelet el tema de la logística. Ja sé que segurament molts de vosaltres heu estat fent Zooms, Skypes o Teams o xerrades d'aquest estil recentment, però que sapigueu això, agraïm moltíssim si podeu activar la imatge, la imatge del vídeo, perquè és molt més agradable fer xerrades veient els interlocutors i el públic. Si no, doncs cap problema. El micròfon sí que agrairíem que estigués apagat durant tota la xerrada per mantenir la fluïdesa i el bon ritme de l'activitat. Si voleu fer alguna pregunta, perquè durant aquesta hora de xerradeta, ho podeu fer mitjançant el xat de la part inferior, la bafarada que està al costat, al menú inferior de la pantalla. Assegureu-vos que l'envieu a tothom si voleu que sigui una pregunta pública i si preferiu que sigui una pregunta privada que no es mostri, envieu-me-la o a mi mateix o al Carles Flaquer. La xerrada durarà aproximadament uns 40 minuts. Després tindrem una ronda de preguntes que farem que siguin uns 15 minuts i així tancarem la xerrada amb una hora de duració total. Llavors, també que sapigueu que la xerrada s'està gravant, per tant, quedarà enregistrat i fins aquí les logístiques i indicacions que ja tots sabem. A partir d'aquí dono peu a en Jordi Puig. Benvingut, Jordi, i endavant amb aquesta xerrada que en tenim tantes ganes. Bé, moltes gràcies per la presentació i per haver-me deixat també, Adrià. Bé, si us sembla, el que faré és compartir la pantalla, que he fet un petit PowerPoint. Aviam si la veieu bé. Suposo que sí. A veure si se'ns obre la presentació. Ara sembla que li costa. Tornarem a provar-ho. Sí, perfecte. Doncs avui el que he intentat és organitzar la sessió en 3 blocs, bàsicament. Primer us explicaré una petita historieta perquè veieu la importància que tenen les llavors i la conservació d'aquestes a escala global i també a escala de la història, diguem. I després entraré pròpiament el que serà el Banc de Llavors del Vallès Oriental. I després, a partir d'aquí, una mica contextualitzat el projecte, aniré saltant en d'altres aspectes que segurament poden semblar col·laterals, el que seria la conservació de les varietats locals, però que per mi són tant o més troncals que pròpiament el que seria el germoplasma en si mateix.
Doncs primer us explico aquesta historieta que em fa molta gràcia i que recentment fa cert temps que estic investigant una mica respecte a això i he anat ajuntant peces i penso que és important compartir-la. Us situaré a l'any 1941, pràcticament estaríem parlant del juny de 1941. Hitler intenta fer el seu atac final al que seria Rússia, la Unió Soviètica, i aglutina el que seria la frontera del seu imperi de 2.500.000 homes per iniciar l'operació Barba-roja, una operació absolutament encoberta en un pacte de no agressió amb la URSS, però que, evidentment, per les ànsies d'aquest senyor, d'aquest megalòman, no era suficient quedar-se amb el que seria l'Europa més nostra, diguem, la més propera al Mediterrani i diguem, a Occident. I aquesta aglutinació de materials, de recursos, també portava associada un grup de científics que tenien la seva seu en un petit castell que hi havia al sud d'Àustria i que bàsicament l'objectiu d'aquesta gent, comandats pel comandant Brugger, que era el botànic de Hitler, era acumular tot el saber, tot el coneixement i les llavors d'això, de la Unió Soviètica. Aquesta operació va començar a finals de juny i es va extendre tot l'estiu. I pràcticament, doncs això, amb aquests 3 mesos de bonança, Hitler va arribar a les portes de Sant Petersburg, va arribar a les portes de Moscou, a partir de les 3 columnes que es van definir en aquest exèrcit. En aquests 3 mesos, el senyor Brugger es va apropiar de 200 bancs de llavors de l'antiga URSS i pràcticament els camions i els trens anaven constantment en direcció a Àustria amb tot aquest material genètic i diguem, aquest coneixement associat, excepte la joia de la corona, que era el banc de llavors de Sant Petersburg. El mes de setembre, primers de setembre, van arribar a les portes de la ciutat i l'estació experimental de Pavlov, que és al sud de Sant Petersburg, a uns 20 quilòmetres, els seus 12-13 responsables tècnics recollien els últims bulbs de patata, que n'hi havia més de 6.000 varietats, ecotips, plantades en aquell centre experimental i les recollien i les portaven cap al centre d'investigació situat al centre de Sant Petersburg. La resta, suposo que us la podeu imaginar, el setge de la capital, que va durar pràcticament més de 300 dies, pràcticament va ser una massacre, van morir milions de persones i els 12 científics es van acantonar a dins el laboratori, a dins el magatzem, un magatzem que acumulava 250.000 llavors que el cap d'aquest exèrcit de científics havia acumulat durant pràcticament 20 anys de recerca i aquesta persona era Nikolai Vavilov, era un dels genetistes de referència de la Unió Soviètica i a través dels seus viatges per tot el món va aconseguir acumular tot aquest patrimoni que era únic. Aquests 12 científics es van acantonar, armar físicament a dins el banc de llavors i durant tot aquest episodi van lluitar amb els ciutadans de Sant Petersburg perquè ningú toqués aquestes varietats. De fet, 3 d'ells van morir de gana protegint aquests milers de tones de llavors, que eren comestibles, evidentment, i les van preservar perquè sabien que quan acabés la guerra tot seria devastació i si hi havia aquest germoplasma, la recuperació podria ser més ràpida. I van salvar finalment aquest banc de llavors. 23 anys abans, Nikolai Vavilov va ser el creador de tota aquesta estructura, de tots aquests centres de recerca que van distribuir-se per tota la Unió Soviètica i bàsicament l'objectiu de Vavilov era acabar amb la gana de la Unió Soviètica i del món i per això va iniciar aquesta tasca vital que va acabar l'any 43 amb la seva mort a la presó una presó al sud de Moscou, precisament de gana, és a dir, el van deixar morir de gana en aquesta presó i sobretot va morir perquè era un genetista i un científic pro-Europa, és a dir, ell creia en Mendel, creia en Darwin, creia en tots els genetistes occidentals
i això estava mal vist. Per tant, va ser, entre cometes, depurat per Stalin i va morir. Tota aquesta història per què és? Doncs per explicar-vos que les llavors, això, tenen molt interès, des de sempre han estat el centre de referència de la geopolítica, encara que no ens ho sembli, i avui en dia continuen sent-ho, és a dir, no és casualitat que Monsanto hagi comprat, al revés, que Bayer hagi comprat Monsanto i que pràcticament el comerç mundial de llavors estigui controlat per 4 o 5 empreses perquè són poder, són entre cometes, l'antídot de la gana i la gana doncs, mou el món. I dit això, doncs, anirem a l'escala més local, que serà doncs, aquest petit i modest banc de llavors que tenim a la nostra comarca, el Vallès, i que ni molt menys s'inspira en aquesta potència que va desenvolupar aquest científic rus, però sí que intenta a petita escala i amb les limitacions que pot tenir doncs, el nostre país, doncs, fer una mica el que aquests científics van fer en el seu moment, que és preservar aquest germoplasma tradicional que moltes vegades s'està perdent per interessos econòmics, bàsicament, i que en un futur doncs, pot ser de molta utilitat. El banc de llavors doncs, és això, és una còpia de seguretat, és un espai de salvaguarda d'aquest patrimoni genètic que no deixa de ser un mal menor. És a dir, és un lloc on, entre cometes, els gens queden allà aparcats i deixen d'evolucionar en interacció amb el seu medi. Per tant, diguem que el banc de llavors és el darrer pas o entre cometes, hauria de ser l'últim reservori i els previs, evidentment, haurien de ser doncs, això, les conservacions in situ, és a dir, a terreny, pels pagesos o pels productors d'aquestes varietats. I quan això no és possible o volem assegurar que no hi hagi cap problema a camp, doncs generem els bancs de llavors. Com funcionen? Doncs funcionen de moltes maneres, però el del Vallès, en concret, va ser una aposta bastant potent per conservar en congelació. La majoria de bancs fan simplement refrigeració, és a dir, busquen una temperatura per sota de 5-6 graus, però la vida útil de les llavors doncs, és molt menor. És a dir, un dels temes principals que permeten allargar la vida útil d'una llavor són l'humitat, com més baixa millor, i l'altre és doncs això, la temperatura. Si baixem de 5 graus, pràcticament quadrupliquem la vida útil d'una varietat. Si anem a menys 18 o menys 20 o més enllà, doncs la podem allargar molts més anys. Hi ha estudis que parlen de 10 o 15 vegades la vida útil d'una llavor doncs, en condicions ambientals. Doncs això, el banc de llavors del Vallès, bàsicament el que se centra és en conservar el material que hi ha dispers per la comarca. El que passa que, de fet, una mica és un contrasentit, no? Restringir-se en un àmbit geogràfic, entre cometes, tan restringit, perquè en el fons les llavors que tenim al Vallès Oriental són llavors del prelitoral i fins i tot en algunes zones, sobretot al Montseny, de pràcticament de tota la Catalunya interior. Per tant, al final, el banc de llavors exerceix com un pol entre cometes, de conservació de biodiversitat agrícola de la zona mediterrània central de Catalunya i s'han anat acumulant doncs, materials de la selva, del Maresme, d'Osona, del Bages, fins i tot de Tarragona, etc. I fins i tot de l'Empordà. El tema d'això és que moltes vegades la conservació que s'ha anat fent al banc ha estat derivada de la prospecció, és a dir, que això seria el pas previ. Moltes vegades jo mateix he prospectat molt intensament la comarca del Vallès, però per contactes, per casualitats, per amistats, doncs vas a parar a altres llocs i acaben apareixent llavors interessants que moltes vegades el que serveixen és per reconstruir, com ho diríem, un paisatge o una estructura de llavors repartides pel territori que et permeten veure aquestes interaccions socials, econòmiques i que moltes vegades, per desgràcia nostra, tenen poc a veure amb temes biogeogràfics o més ambientals, sinó que moltes vegades trobes aquella llavor en un lloc fora de context per un tema purament de relació comercial o d'amistat
dels conservadors, dels pagesos que les han reproduït. Dit això, el banc de llavors, bàsicament, la seva funció principal és aquesta, la que us he dit, còpia de seguretat, perdoneu, però el que busca també és catalogar, és a dir, sistematitzar aquesta informació, aquestes llavors, aquest coneixement vinculat a les llavors, i sobretot, i aquí sí que és on defenso molt el projecte del banc de llavors, que és l'excusa per generar projectes, per generar iniciatives, per tornar aquestes llavors al territori i que tornin a ser productives. En el fons és això, és un pas intermig per tornar a generar vida i menjar amb aquest material genètic. Com ho hem estructurat, això? Doncs gràcies al Museu de Granollers, que realment, el Museu de Ciències Naturals de Granollers, aquí hem de filar prim, que no confonguem, doncs hem estat molt de sort perquè hem pogut albergar físicament les llavors a l'interior de les instal·lacions, unes instal·lacions fantàstiques per poder fer aquesta tasca i, a més, hem pogut generar un sistema virtual, que avui en dia és imprescindible, on podem catalogar, inventariar, controlar els estocs d'aquestes llavors i, sobretot, fer la difusió i poder ensenyar què tenim al banc. Aquesta és la web, que si voleu entrar-hi la podeu consultar. I, bàsicament, el que té la web són uns apartats molt senzills que expliquen quin és el projecte. També hi ha un recull de totes les informacions que s'han anat generant al voltant del banc de llavors i, sobretot, documents tècnics vinculats amb el que seria la biodiversitat. Després tenim les reines, és a dir, totes les varietats que tenim a dins i que moltes d'elles, això, tenen històries a darrere precioses i que moltes vegades s'han salvat in extremis. L'altre dia, per posar-vos un exemple, estava explicant la història de l'escarola perroqueta, aquesta d'aquí, una varietat que és del meu poble, de l'Ametlla, i la va conservar l'alcalde del poble, que era hortelà, i l'any 47, just abans de morir, al Mercat de Vic la va donar a un senyor de la Garriga, li va donar un grapadet de llavors. Aquest senyor se'n va anar a la Garriga i, tal com tornava, diguem, de la Garriga, pràcticament se'n va anar a l'Ametlla, a l'enterro de l'alcalde, i des de l'any 47 aquest senyor va anar reproduint aquesta escarola d'una manera sistemàtica, sense saber que era l'últim que la conservava, i jo el 2012 vaig aparèixer per allà, me'n va donar una branqueta, la vaig començar a reproduir i ara farà 5 anys que aquest senyor és mort. Per tant, gràcies a aquestes coincidències, a aquestes casualitats, a aquesta successió de sessions de llavor desinteressadament, doncs moltes d'aquestes varietats han arribat avui en dia i això ja han generat històries molt interessants i curioses, fins i tot. Llavors, una mica, això, el que buscàvem també al banc de llavors era poder inventariar, donar cos a totes aquestes llavors, perquè moltes vegades el material genètic sense la informació que hi ha al voltant no serveix de res i, per tant, hem intentat acumular o cartografiar tota aquesta part més etnobiogràfica. I aquí l'hem posat a la web, parcialment, d'una manera resumida, perquè es pugui entendre. Llavors, pròpiament, ara mateix al banc tenim 251 entrades, hem fet 77 sortides i, bàsicament, perdoneu, tenim uns 190 cultivars repartits per unes 53 localitats i tenim la sort que 26 persones han fet prospecció per ajudar-nos a aconseguir tot aquest material. El material, això, està col·locat en pots. Mira, no us he posat cap foto dels pots, però són congeladors verticals i tenim les llavors estocades allà dins. I una mica, això, ens permet tenir un cert ordre i gràcies a la Lourdes, que avui no hi és, però ella és l'ànima dels baixos fons del banc de llavors, que estan en un soterrani del museu, i ella és la que ordena, conserva i gestiona tot aquest patrimoni que no és fàcil, perquè moltes vegades arriben mostres en estats complicats i ella ha de fer aquesta feina de depuració, selecció i a partir d'aquí entrar-la al banc si és que es considera que ha passat aquest filtre inicial. Això són les ubicacions. I ara el que us volia parlar és una mica de tot el que hi ha darrere de tot això. És a dir, jo quan vaig començar amb les varietats locals tothom m'havia dit que eren poc productives, que eren una cosa del passat, que no tenia sentit
a treballar amb aquestes varietats i bé, vaig començar sense massa ambicions, sense massa informació prèvia i el que vaig veure és que bé, que tot depenia de com gestionessis el teu context. Moltes vegades aquestes varietats, si es posaven en un context químic, d'agricultura moderna química, no treballaven, no funcionaven. Per què? Doncs perquè no estan adaptades a aquesta situació, no estan adaptades a sols pobres en matèria orgànica, sols sense, entre cometes, excessos de nutrients solubles i, per tant, si tornes a un sistema de producció i, per tant, de sòl a l'antiga, doncs aquestes varietats comencen a treballar. I aquí en tenim alguns exemples. Patata del bufet, un any vam fer 47 tones, fa 3 anys. L'any passat vam arribar a 60 tones hectàrea, quan la mitjana convencional està al voltant de 30 tones. Ceba de Figueres, també una varietat tradicional, 63 tones hectàrea. Amb ceba dolça blanca de Lleida vam superar les 102 tones hectàrea, la mitjana convencional 51 tones. Això és una col de paperina, una varietat local que vam trobar al Montseny. Curiosament, aquesta varietat la va rescatar un senyor de casa, un cosí del meu avi, de Viladrau, i jo de petit anava a Viladrau, anava a l'Alemany, veia aquell hort fantàstic i al cap de 30 anys vaig trobar les cols del Pitu de l'Alemany al poble del Montseny. O sigui que és una herència pràcticament dels meus avantpassats del Montseny. I això, una col de paperina, 17 quilos, d'acord? Vull dir, és un exemple d'aquestes varietats locals, d'aquest potencial genètic tradicional que si es posen en segons quins contextos, doncs evidentment no produeixen, però en contextos orgànics i de sòls vius doncs tenen molta producció. Llavors, bàsicament aquí una mica el que us explico és que aquests sòls, si gestionen en matèria orgànica rica en carboni, en minerals, és a dir, es remineralitzen els sòls, els vegetals, això és l'arrel d'un vegetal, es micorrizen amb fongs, evidentment, però també el que seria a la rizosfera, tots els bacteris que hi ha en el sòl s'uneixen, sigui via filamentosament o directament en aquesta rizosfera, i intercanvien sucres a canvi d'aigua, sals minerals, micronutrients del sòl, i per tant s'estableix una relació que controla aquesta interacció d'aquesta matèria orgànica i d'aquests nutrients que hi ha en el sòl amb el que seria la planta. És a dir, en un sistema químic l'arrel és nua i funciona pràcticament per osmosi. A fora hi ha més concentració, dins menys, i per tant entre tot. Aquí no. Aquí la clau del funcionament és l'energia solar. I per tant les varietats locals estan adaptades a funcionar amb aquest sistema. És a dir, un sistema biològic, quan dic biològic, de biota, d'interrelació entre fongs i bacteris amb les arrels del vegetal, doncs per aconseguir aquesta màxima optimització i eficiència productiva. Això què genera? Genera sòls més porosos, més permeables, amb uns estocs de matèria orgànica brutals i que permeten, per exemple, reduir el consum d'aigua en 10 anys a la meitat, pràcticament. Per què? Doncs perquè hi ha molta més eficiència, molt més volum d'emmagatzematge i molta més capacitat d'intercanvi d'aquesta aigua i sobretot també per una cosa, perquè no hi ha tantes sals dissoltes al sòl que són les que realment generen aquest consum brutal d'aigua. És molt senzill. Si nosaltres mengem una dieta carregada de sals, haurem de beure aigua constantment per equilibrar l'òsmosi. En canvi, si no és així, doncs els vegetals no necessiten tanta aigua, d'acord? Entre d'altres factors. I aquí us poso, per exemple, un estudi de fertilitat que vam fer fa un parell d'anys, comparant unes finques eco amb unes convencionals. Les mostres marrons són les finques ecològiques, i les blaves són les convencionals. Aquí el que vam mirar vam fer uns microresps, és a dir, vam mirar com respiraven els bacteris del sòl en funció de diversos substrats i el que vam poder veure és que els sòls gestionats en matèria orgànica altament carbonatada tenien una eficiència en la respiració molt més elevada que no pas els convencionals. Això pot ser un indicador de major activitat microbiològica al sòl, però sobretot també pot ser un indicador d'eficiència en el processat de la matèria orgànica. Alguns diran, home, també pot ser un indicador d'un sòl que genera més CO2 i per tant pot generar problemes a nivell de canvi climàtic. Però, com veureu més endavant, no és ben bé així.
la sorpresa va ser que quan vam analitzar aquests sòls, vam mirar la mineralització del nitrogen, vam veure que, curiosament, els sòls fertilitzats amb major carboni, és a dir, a l'antiga, amb una proporció menys baixa de nitrogen i sals solubles, eren més eficients en la mineralització del nitrogen. Això què ens està dient? Que no cal aportar nitrogen en excés als sòls, perquè si ja hi ha la biota constituïda i entre cometes, entrenada per mineralitzar la matèria orgànica, el nitrogen apareix degut a això, als bacteris que nitrifiquen o simplement que mobilitzen aquest nitrogen del sòl i el posen a disposició dels vegetals, com hem vist abans a la foto aquella de la rizosfera. Aquí són simplement paràmetres que venen a dir que l'eficiència dels microorganismes en sòls altament carbonatats i rics en microorganismes és més alta que els convencionals i que, per tant, els sistemes de producció en varietats locals poden ser tant o més eficients que els convencionals en varietats modernes, sempre i quan es tingui en compte aquesta interacció amb el sòl. Després, aquí us poso... Anem bé de temps? És que no tinc rellotge aquí jo, espera. Vas molt bé, Jordi, vas molt bé. Sí? Vaig molt bé? Sí, endavant. És que no tinc la noció del temps i em fa por no anar-me'n de mare. Tens 15 minuts. Ui, mare meva, això és un món. És un món en la nova època virtual aquesta de les videoconferències. Doncs això, aquí l'aplicació de roca volcànica us l'he posada perquè és molt important tot el tema dels micronutrients. És a dir, durant aquests 70-80 anys el que hem fet com a humanitat és buidar els sòls. És a dir, ens hem dedicat a expoliar-los com hem fet o com seguim fent amb la resta dels ecosistemes, però el sòl especialment el que hem fet és buidar-lo de micronutrients perquè són els més difícils de reemplaçar. Per tant, de reposar, perdó. Per tant, el que hem fet aquí és fer diversos experiments sobretot amb roca volcànica, però també amb d'altres roques, amb dolomies, amb margues, amb guixos, amb combinacions de tots aquests, perquè en funció del pH i de les condicions del sòl i dels dèficits, evidentment, que té aquella estructura viva, doncs poder equilibrar aquests micronutrients. I el que hem vist és el que era esperable, que quan tu apliques aquests micronutrients, l'eficiència productiva del sistema es dispara. Per què es dispara? Doncs perquè molts d'aquests micronutrients són claus per l'activitat enzimàtica dels vegetals i seria una mica com nosaltres. És a dir, si ens falten aquestes vitamines, aquests minerals, aquests elements clau, doncs el nostre sistema productiu no funciona. Per tant, aquí hem observat el mateix, que concentracions bastant baixes, unes 5-6 tones de roca volcànica per hectàrea en funció del tipus de cultiu i del sòl, s'obtenen increments de producció que pràcticament poden arribar al 50%. També és cert que si et passes, evidentment, totes aquestes roques ígnies van molt carregades amb metalls pesats i això també poden generar problemes de fitotoxicitat i, per tant, s'ha de ser prudent. Evidentment, com tota la vida, s'ha d'aplicar la mesura justa. I l'última pota de tot això que hem estudiat és l'agricultura i el canvi climàtic. És a dir, tenim aquests sòls que, vinculats a les varietats locals, hem pogut demostrar durant aquests 17 o 18 anys de producció amb aquestes varietats que funcionen, que poden ser tant o més rendibles i productives, però també jo sobretot els últims 10 anys, a la finca veia que no, que el patró que m'havia passat l'avi, el patró climàtic o d'esquema de sembres al llarg dels anys i dels mesos, perdó, això no funcionava. I una mica vam començar a adaptar el calendari de sembra, a fer diverses adaptacions, sobretot de gestió d'aquestes varietats locals, però no ens en acabàvem de sortir i aquí va ser quan vam començar a modelitzar a nivell climàtic, és a dir, vam agafar el toro per les banyes, potser no sé si encertadament o no, però vam generar un model matemàtic, ara farà 4 anys, per intentar veure quines serien les afectacions del canvi climàtic a l'agricultura i ho vam fer a partir de determinar quins són els tipus d'estiu, tipus d'hivern i règim d'humitat que afecten a Catalunya. En aquest cas, aquí vam generar una matriu d'1 milió de punts a una escala de resolució de 150 per 150 metres i a cadascun d'aquests punts vam fer un miler de càlculs aproximadament per poder determinar això a partir de les dades climàtiques que hi ha a Catalunya,
i amb un sistema d'interpolació que es diu Kirching, doncs vam generar aquests mapes que ens permeten determinar aquests 3 paràmetres que són els paràmetres clau per poder saber si un cultiu és viable o no en un territori. I el que vam fer és calcular la situació, aquesta seria la situació base, la situació basal 1973-2012, i això és l'escenari 2030-2050. Els vermells són els climes mediterranis semiàrids, els grocs serien els mediterranis secs, blancs serien mediterranis humits i els blaus serien humits i humits permanents, d'acord? Per tant, fixeu-vos-hi quines transicions més brutals tenim, sobretot a l'interior de Catalunya i fins i tot al Baix Vallès queda absolutament amarat d'aquests climes secs, o sigui, pràcticament, diguem, de l'Ebre en avall. A nivell de tipus d'estiu, també vam generar el mateix model, i el que hem vist és això, que aquests climes de tipus d'estiu que serien mais, és a dir, que permeten blat de moro a l'interior i que permetrien cultius, ara aquí podríem entrar en cultius molt concrets, però és igual, que podrien permetre uns cultius determinats, en l'escenari futur, perdoneu, fixeu-vos-hi el canvi, doncs entren cultius citrícoles, pràcticament, és a dir, cultius que acceptarien uns estius molt calorosos, com serien això, mandarines, tarongers, fins i tot albocats, i a les zones interiors de la Plana de Lleida el cotó seria viable, d'acord? O sigui, situacions que indiquen això, una radicalització molt forta del que seria els tipus d'estiu. I el tipus d'hivern, 3/4 del mateix. No sé si us hi fixeu, les zones aquestes més blanquinoses del litoral marquen les zones on les glaçades pràcticament són inexistents, que seria els climes a vena càlid, o sigui, civada càlid, que permeten això, cítrics sense cap mena de problema. Per tant, estaríem parlant que els cítrics ara estan fins al Camp de Tarragona, pràcticament a la zona del Baix Llobregat i del Maresme s'havien fet fins que van venir les gelades del 50, pràcticament, però que ja eren zones de transició avui en dia i sobretot aquest escenari 2030-2050, doncs arribaríem a que pràcticament totes les zones litorals i prelitorals podrien entrar en aquest context citrícola. Llavors, això, una mica el que hem fet és anar analitzant cultiu per cultiu aquestes idoneïtats, és a dir, veure si realment, no ho sé, per exemple, el taronger és viable o no a tot Catalunya, amb quines condicions, és a dir, de secà o de regadiu, i aquestes informacions ens han permès, bàsicament, fer el còctel final, que és dir, molt bé, tenim aquestes varietats locals, tenim aquestes informacions d'aquestes varietats a nivell de canvi climàtic i, sobretot, tenim l'estat de situació del sòl de la finca. I tot això ho integrem en un mateix còctel i fem una planificació d'aquesta finca que permeti, ser el màxim de resilient i autosuficient per combatre aquest futur incert. I una mica el que estem treballant sobretot és en traslocar aquestes varietats locals que teníem al banc de llavors i anar-les col·locant en finques que han volgut fer aquests assajos i participar d'aquesta disseminació d'aquestes varietats, però sobretot treballant amb aquestes variables, és a dir, modificant els calendaris de sembra. Per exemple, la patata, quan vaig començar, la feia per Sant Josep i ara l'estem plantant a finals de febrer. Els cigrons els anaven per Sant Josep i algun any els he plantat el dia de Reis. I, a més, totes aquestes modificacions de calendaris, de fenologia, en el fons, fenologia, és a dir, la fenologia és vegetal. Nosaltres el que fem és modificar el calendari, però vull dir que aquesta modificació de la fenologia derivada del canvi climàtic l'intentem compensar amb aquest canvi de calendaris i sobretot també en la millora d'aquests sòls. És a dir, si no tenim en compte aquestes 3 potes, és a dir, genètica, sòls i sobretot context climàtic, doncs estem perduts, estem venuts. I una mica penso que com a conclusió final de tot això són finques que hem planificat amb aquests conceptes, amb aquestes idees, que intenten sobretot integrar diversos estrats, és a dir, arbres, arbustos, hortícoles i cereals, herbacis,
a la mateixa finca per millorar la biodiversitat, la plurifuncionalitat i, sobretot, al final, totes aquestes finques que acaben sent més complexes acaben generant espais de gran valor. Això és una finca que era al Maresme, que era un abocador pràcticament, i el que vam aconseguir és això, treure la piscina de plàstic i la bassa agrícola plena de plàstics i vam generar aquest espai de biodiversitat, que és una bassa feta amb argiles compactades, i a partir d'aquí aquesta bassa té una funció de biodiversitat crucial, però alhora també serveix per regar. Per tant, una mica la finalitat final de tot això és tenir una visió global on les varietats locals d'aquest banc acaben sent una peça més en aquest trencaclosques que és el món agrari i les finques i que si, entre cometes, no tenim en compte tots aquests factors alhora i en un mateix punt, doncs no anem bé. I els reptes del futur, bàsicament, seran aquests. Ser capaços d'integrar totes aquestes variables alhora i, sobretot, ràpid, perquè com tots sabeu, el temps se'ns acaba. Jo ho deixo aquí. No sé si he acabat amb els 40 minuts, però bé, si no, tindrem més temps per preguntar. Moltes gràcies. Perfecte, Jordi. Sí, l'has clavat pel que fa al temps. Moltíssimes gràcies, Jordi, per aquesta presentació. Mira que ara de presentacions n'hi ha amb tot el tema del Covid i de més, però feia temps que no assistíem a una xerrada tan interessant, tan constructiva i amb tanta informació, que has anat des d'un apunt històrico-cultural que estic segur que per molts de nosaltres era desconegut, fins a una presentació del Banc de Llavors i després aquest reguitzell de dades tan reveladores. Llavors, ara passarem, si de cas, al torn de preguntes, que tenim uns 15 minuts més o menys. Llavors, com us he comentat abans, si voleu enviar-la a través del xat, doncs ho podeu fer mitjançant el botó de la part inferior. Si voleu preguntar-li al Jordi directament en persona, doncs és tan fàcil com que us traigueu el micro i us adreceu amb ell directament. Llavors, en primer lloc tenim una pregunta, però ens pregunten, Jordi, la gent que té interès en les varietats locals, pot venir-les a buscar o comprar o com funciona aquest tema? Sí, sobretot el tema de comprar, jo per sort no he vengut mai una llavor, ni espero fer-ho, perquè penso que són com l'aire i l'aigua, que són patrimoni de tots. Llavors, aquesta filosofia és la que ha seguit el Banc de Llavors i, per tant, com a organisme públic que és, doncs el que fa és cedir les llavors a partir d'unes condicions. Aquestes condicions són que les cedim en poca quantitat, que es garanteixi que es reprodueixen, evidentment, aquestes varietats, i sobretot que s'escampen, d'acord? I si a més al final ens en retornen unes quantes, doncs encara millor, d'acord? Però una mica aquestes són les condicions. I sobretot, i el que és important, és que a la web del Banc de Llavors podreu veure que hi ha les que estan en estoc, és a dir, les que podeu demanar i les que, entre cometes, encara no hem sigut capaços de generar prou volum de material per poder, entre cometes, disseminar gratuïtament. Gratuïtament, quan dic gratuïtament, vull dir això, sense generar riscos per la varietat. I la manera és enviar-nos un correu electrònic al Banc de Llavors i jo, la Lourdes, doncs us atendrem i per correu postal us enviarem les llavors. Perfecte, queda clar doncs que la filosofia és aquesta de cedir i a canvi de gairebé res, per tant, perfecte. En canvi de gairebé res no, jo sempre dic que cedir una llavor és un mal de cap, perquè reproduir-la i fer tot el procés fins a arribar a tenir-la és més un mal de cap que no. Però estic segur que tots els que la demanin ho faran de gust, això sí. Sí, suposo. Doncs, a veure, tenim la Sara també que ha aixecat la mà. Hola, soc jo. Jo volia fer-te dues preguntes, Jordi. Una, quan se diu una llavor, com garantitzes tu que no es crutja el material genètic? Per exemple, jo soc de la Vall d'Aran i nosaltres tenim aquí la mongeta de Bossòs. I, clar, jo fico la mongeta de Bossòs i al costat uns altres mongetes, com sé que el que me surt després ho puc seguir conservant i no faré malbé la varietat. I la segona, si
jo també porto temps buscant aquestes coses i jo tinc aquí algunes llavors que les tinc guardades jo a casa, però evidentment el que tu has dit, aquest material l'estic perdent en veritat perquè no tinc ni càmeres ni res. Això feu alguna manera d'intercanvi, de dir, jo te porto... Jo tinc cereal guardat, sobretot, que m'han passat, però ja no sé si és bo o no és bo. Que es feia, quan aquí es feia cereal, que van trobant a les cases i me'l passen. I el tinc aquí, igual és una pena i potser es podria guardar en un altre lloc més consistent. Ja està. No, mira, Sara, jo primer el que et diré és que la mongeta de Bosost em sap greu decepcionar-te, però és una planxeta, és una varietat que no és local d'aquí, però, bueno, independentment d'això, el que és important és que aquesta mongeta d'aquí uns quants anys acabarà sent varietat local de la Vall d'Aran, m'explico? És a dir, que això ha passat a molts llocs i seguirà passant, és a dir, arriba una mongeta de fora, es comença a produir en un lloc i al cap de 30 anys, això diu la teoria, és a dir, una generació, entre cometes, es localitza i ja se li pot dir que és una varietat local d'aquell territori. En el cas de la vostra mongeta, doncs, bueno, li falta això, li falta passar uns quants anys més a la Vall d'Aran perquè s'adapti i llavors doncs, ja serà una varietat local d'això, de les vostres terres. El tema de les hibridacions s'ha d'anar molt en compte perquè moltes varietats són al·lògames, és a dir, es poden creuar entre elles i el que et diria és això, que amb mongetes no t'has de preocupar perquè són d'una autogàmia molt forta, és a dir, pràcticament el 95% tenen un 95% d'autogàmia, vull dir que no hi hauria problema, és a dir, fins i tot estant a pocs metres de distància no hi hauria d'haver masses conflictes. Ara bé, si són altres varietats com ara cucurbitàcies o per exemple, les bràssiques, aquí sí que has de ser molt curosa i anar molt en compte perquè es poden generar aquests creuaments i perdre la varietat, d'acord? O al revés, si ets molt curosa, fins i tot pots depurar les varietats. Nosaltres, amb el bròquil de Santa Teresa, que el havíem pràcticament perdut, doncs fent una selecció massal molt acurada, doncs el vam recuperar. I l'última cosa és que aquests bancs de cereals que tens tu, això, si els tens documentats i saps quines varietats són, seria brutal poder fer alguna cosa a la Vall d'Aran. És a dir, això tindria tot el sentit del món poder fer un banc a escala comarcal per conservar aquestes varietats. I si no fos el cas, doncs nosaltres o alguns companys dels bancs de llavors de Lleida podrien entre cometes, guardar aquestes varietats. Vull dir, això, si vols, m'envies un correu i et puc explicar com fer-ho, però vull dir, alternatives per conservar el material n'hi ha moltes. Gràcies. Molt bé, gràcies, Jordi. En el xat no hi ha cap altra pregunta. No sé si hi ha algú que tingui una pregunta per fer en directe. Si no és el cas, jo en tinc moltes aquí anotades per tu, Jordi. Per tant, bueno, doncs saltaré jo amb les meves. Jordi, ja saps que jo no soc expert en el tema, ni molt menys. O sigui que si dic algun disbarat, avisa'm. Ui, tranquil. Però a veure, has ensenyat aquestes dades d'aquesta experimentació que heu fet i has donat alguns números de productivitat que realment m'han impressionat. Has parlat d'una productivitat de 60 tones envers 30 tones, no sé si eren patates o amb alguna altra varietat local. Has comentat també el tema de les arrels nues en conreus convencionals i arrels, diguem, amb micorrizes i molt més riques en aquest sentit amb varietats en cultius orgànics. Em sembla una informació brutal i molt poderosa en aquest sentit. Clar, normalment quan es parla d'agricultura convencional entre ambients no experts, com ara el meu, s'acostuma a dir que, clar, la productivitat no són tan productius, són més cars i no sé, quin és el teu punt de vista en aquest sentit? O sigui, entenc perfectament els números i veient aquests números la meva pregunta és per què no es fa tot orgànic i amb varietats locals? Si la productivitat és més gran i l'aigua es redueix un 44%. O sigui, em falta aquesta peça que no acabo de veure.
Sí, aquesta peça es diu carregar-se el sistema econòmic neoliberal. És aquesta la peça, vull dir, no té cap altre sentit. És a dir, per què està demostradíssim que això funciona i no s'implanta? Doncs perquè és una economia deslocalitzada, és una economia a petita escala, és una economia que aprofita els recursos locals, és una economia que no és mundialitzada, és una economia que no concentra totes les llavors en una mateixa empresa, és una economia que amb el coneixement de l'agricultor no li cal comprar pesticides o reduir-los a la mínima expressió, no li cal comprar fertilitzants, no li cal comprar, etc. Cal que segueixi o... No. És a dir, és tot tan senzill que ens en faríem creus, no? És a dir, o sigui, ratlla bueno, no sé com, és igual, no vull ser desagradable, però el que vinc a dir és que durant molts anys l'agricultura el que ha fet és descapitalitzar-se, no? És a dir, s'ha descapitalitzat del sol, s'ha descapitalitzat del coneixement, s'ha descapitalitzat de tot el que eren coneixements que feien que una cosa que era molt senzilla, no molt senzilla, sinó que entre cometes era de proximitat i que amb un coneixement molt extens la podies fer pràcticament rotllar d'una manera fàcil, a ser una cosa ultra tecnificada i ultra dependent d'agents externs, no? Llavors, doncs clar, quan tu dones aquestes dades, et comencen a ploure castanyes per tot arreu. Jo recordo en una xerrada que vaig anar a fer a l'Institut d'Estudis Catalans que tenia 2 representants de cases d'adobs químics al costat i a més, gent molt important del Departament d'Agricultura i estaven dient textualment que per mantenir la productivitat dels sistemes agrícoles actuals s'havia de partir de la base que el sol es feia malbé. I clar, jo vaig començar la meva discussió explicant com al llarg dels últims 20 anys la meva matèria orgànica havia començat amb un sòl convencional al 2,5% i havia arribat al 9%, que és la matèria orgànica que té un sòl forestal. Un sòl forestal mediterrani tirant a Atlàntic, quasi bé. I clar, i a més amb unes produccions creixents i que es anaven aguantant en el temps, no? I clar, al final em van fer callar, o sigui, va arribar un punt que em van dir, bueno, ja s'ha acabat la xerrada, ja pots plegar. Per tant, clar, el problema és aquest, no? És a dir, no interessa a ningú i com que no interessa a ningú, doncs bé, no s'investiga prou. És a dir, si tot el capital de recerca que es destinés a estudiar, jo què sé, pesticides, es destinés a tota aquesta recerca en agricultura biològica i en millora de sòls, és que se'ls acabaria el xiringuito ràpid. Vull dir, amb 5 anys d'investigació forta amb sòls es reduiria el 90% de l'aplicació de fitosanitaris. Jo mateix a casa, l'últim any m'he gastat en una hectàrea d'horta 30 euros en fitosanitaris. Vaig comprar una mica de sofre perquè s'havia acabat i res més. Vull dir, res. Si el sistema està equilibrat, funciona sol. Perfecte. Bueno, jo trobo una idea poderosíssima. Crec que això és una cosa que s'ha de conèixer, fins i tot per la gent que no està... O sigui, entenc que els polítics d'agricultura i tal tinguin els seus interessos particulars, no? I les seves màfies i de més, però pels que no... Bueno, per la població en general, el públic, és un tema molt extremadament interessant. De fet, ens comenten pel xat que potser és un mètode que no permet la industrialització. És una mica, suposo que tu estaves explicant. I també ens pregunten si a les escoles agràries tot això s'explica. Aviam, el tema de la industrialització, és a dir, per mi industrialització s'hauria de separar del món agrari definitivament. L'altra cosa és que totes les tècniques que us estic explicant no necessàriament han d'anar deslligades de la mecanització i la tecnificació. No sé si m'explico. És a dir, tu pots fer un model com el que us he explicat fent servir maquinària i fent servir molta ciència i coneixement vinculada a això,
però no fent servir un sistema industrial, d'acord? Llavors, el tema de les escoles agràries, doncs, clar, és que ja no són ni escoles agràries, vull dir, avui en dia els enginyers agrònoms o tècnics agrícoles que surten de les universitats, molts segueixen sortint amb el sistema químic. Per què? Doncs perquè és el que els professors de la generació anterior van estudiar i per tant és el que transmeten. Per què? Doncs perquè o no hi ha coneixement o no hi ha ganes de renovar-se. Per tant, suposo que s'ha de morir tota una generació i entre cometes, que comenci el canvi de paradigma. I sí, clar, per sort hi ha escoles que estan transmetent aquesta informació. Vull dir, l'Escola Agrària de Manresa, per exemple, és un referent en agricultura ecològica. Hi ha molts altres centres de Catalunya que estan començant entre cometes, a treballar amb temes d'aquests. I jo penso que no hi ha volta de full. Vull dir, els propers 10 anys, el que no sigui ecològic serà... No sé quin nom li posaré, perquè ara s'està començant a fer servir l'agricultura sostenible, però segurament serà molt millor que no pas ara. I sobretot el que penso és que l'administració tindrà un paper crucial i el tindrà a curt termini perquè segurament les imposicions de la Unió Europea i sobretot també de la ciutadania d'Europa el que acabaran fent és que l'administració acabi sent el col·lector de totes aquestes demandes. És a dir, que moltes vegades aquestes escoles agràries, aquestes universitats, aquests centres de recerca que estan, entre cometes, encallats, es desencallaran per això, perquè hi haurà tot aquest flux de demandes ciutadanes i entre cometes, d'estaments superiors que acabaran canalitzant tot això i fent-ho viable. I repeteixo, l'agricultura ecològica està creixent a uns ritmes com no està creixent cap altre sector a Europa, a nivell agrícola. Per tant, el futur és esperançador, però també tenim aquestes traves fins al moment que penso que es aniran polint al llarg del temps. Una pregunta que podria fer Jordi, també. En el cas, què n'opines tu de l'ús del tractor davant del cavall? T'ho dic perquè jo soc molt petit agricultor, tinc una hectàrea, el Toni que estava per aquí deu riure ara, però és veritat que aquesta discussió ha sortit, no? El fet que el tractor compacta molt el terreny, és a dir, com que deies, no està de menys, es poden fer servir mecanitzar els cultius. Què n'opines d'aquesta compactació? Perquè acaba en relació també a el que estaves dient de la vida d'aquesta terra, de la biodiversitat, de les interaccions. Sí, clar, ja hi som pel tros, és a dir, jo, per exemple, recomanar cavalls no els puc recomanar perquè no tinc experiència, d'acord? És a dir, no és que no tingui experiència, és que em costa molt manejar el bestiar, d'acord? I personalment és un tema que no he tingut gaire experiència pràctica. De totes maneres, tinc amics que ho fan i la veritat és que el cavall, per exemple, un cavall, un hispano-bretó, un parxeró, podria ser l'equivalent a un motocultor gros, d'acord? És a dir, perquè tinguem una referència. Ara bé, substituir totes les feines que podria fer un tractor per un cavall a una escala de microfinca, una zona amb orografia molt difícil, doncs podria tenir sentit, però jo sempre ho posaria en dubte. Jo el que soc partidari és d'usar la millor tecnologia disponible d'una manera racional i eficient. I, per exemple, en una finca petita, el que diria és no compreu un tractor, compartiu-lo amb gent o llogueu-lo, però feu-lo servir en els moments clau i quan toqui. I, per exemple, un tractor es pot fer servir per segar cobertes vegetals, per tant, no per llaurar, sinó per mantenir un estrat herbaci adequat, o per fer sembres directes, que això també funciona molt bé. És a dir, jo, per exemple, aquí ara estem treballant molt amb sembres directes, sobretot de cultius perennes, de lleguminoses, i a sobre hi sembrem cereals. Per tant, sempre tens un estrat de cobertura baix que et va nitrificant, que et va mantenint la biota del sòl activa, i a sobre hi fas algun cereal, tenint clar també
per què serà aquest cereal, en quines condicions concretes es produirà, etc. És a dir, alternatives d'ús de maquinària n'hi ha moltes i crec que són, entre cometes, l'important és fer-les servir en el moment i de la manera més eficient possible. Només apuntar, Jordi, que hi ha professionals de cavall, en tot cas, això també t'ho dic en aquest sentit. Hi ha gent que pot venir-te un dia i fer-te, com deies, molts horts, etc. Que també tenim en compte això, que hi ha gent que s'hi dedica directament. Gràcies. Vale. Com que ja, ara sí que ja hem exhaurit el temps, només quedaven un parell de preguntes al xat, Jordi. Sí. Si les podries respondre així molt breument per no quedar-nos a mitges. Sí. Una que és molt, també molt clau en el tema. Pregunta si es podrien baixar els costos de producció ecològica amb tot el que has estat dient. I l'última, bueno, et dic les dues i així ja si les vols ajuntar. Què penses de la fauna auxiliar i si la fas servir? Sí, el tema de reduir els costos d'agricultura ecològica, jo el que diria és, primer internalitzem tots els costos que no internalitza l'agricultura convencional i després veurem quina és més barata de les dues, d'acord? Perquè si comencem amb la mateixa filosofia de dir no, és que hem de mecanitzar l'agricultura ecològica a extrems màxims i hem d'anar a reduir costos, tornarem entrant en la mateixa roda que ens ha portat a la situació actual. Per tant, fem-ho al revés, és a dir, penalitzem els que generen impactes ambientals o ineficiències socials i econòmiques i després ja anirem a veure si els ecològics poden reduir costos o no. Que els ecològics poden reduir costos? Evidentment que els poden reduir, evidentment. I sobretot la majoria d'explotacions ecològiques redueixen costos en el moment que comencen a invertir en el sòl. Això ho tinc claríssim. Hem fet càlculs que per cada euro que inverteixes en sòl en pots recuperar del voltant de 4 o 5 en producció. Però bé, això és un procés que és lent i que ha d'anar venint. I l'altre que m'has preguntat, perdona, era? Què penses de la fauna auxiliar i si la fas servir en els teus horts? No, la fauna auxiliar no és que la faci servir, és ella que fa servir el meu hort. És a dir, el que és important de la fauna auxiliar és que si tu tens un desert, no li interessa la fauna auxiliar, evidentment. Quan tu poses les condicions perquè hi hagi menjar, vindrà la fauna auxiliar i farà l'efecte de depredador-presa. Us posaré un exemple. La famosa... Bueno, ara aquí que sou papalloneros, la Pieris versicae, la papallona de la col, no sé si es diu així o ja ha canviat de nom, bueno, en el cas, aquesta papallona blanca que corre per tot arreu, té un cicle que normalment es desenvolupa a partir d'estiu i tardor. Si tu no tens bràssiques tot l'any a l'hort, és a dir, que puguis mantenir poblacions d'aquesta papallona tot l'any, els depredadors de la Pieris se'n van o baixen molt. En canvi, si tu ets capaç de tenir sempre alguna col, algun nap, alguna bràssica per allà voltant, mantens la quantitat de Pieris, de papallones, i per tant de depredador, i sempre funciona. Per tant, aquests contrasentits moltes vegades són reveladors, no? De dir, no, és que jo haig de tenir sempre una part d'orugues per allà voltant, perquè així m'asseguro que hi ha menjar per tots els carnívors que tinc allà al marge, com ho diríem, al marge viu, que després em controlaran la població. Vale. Perfecte, Jordi. Doncs moltíssimes gràcies. Gràcies a Una vosaltres. excel·lent xerrada. La donaríem ara per tancada. Només abans de que aneu marxant també animar-vos a que visiteu el museu que organitza aquestes xerrades. Pels que viviu a Granollers, municipi està obert. Pels que no, quan pugueu desplaçar-vos fins a Granollers, us animem a que feu una visita i a que conegueu no només el Banc de Llavors, sinó la resta de grups de recerca i d'investigació que es fa a la nostra institució. I ho tanquem aquí mateix. Moltíssimes gràcies per estar entre nosaltres i fins la propera.